Aquí és Nadal i estic content, perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps. I per què estem contents al primer cafè? Doncs jo us ho explicaré. Primera, perquè és la nit de Reis, que ho porto repetint tot el programa, però és que m'encanta aquesta nit. Ja estic nerviosa, no sé si podré dormir, tampoc sé si podran dormir aquesta nit. La gent que m'acompanya avui són moltíssims. Han vingut molta gent a fer-me companyia. Us els presento a continuació. Són la Sier. Bon dia, Sier. Bon dia. Bon dia, Mireia. Bon dia. Bon dia, Mar. Bon dia. Ai, dic que no parla la Mar. Jana, bon dia. Bon dia. I un altre Mar que tenim, bon dia. Bon dia. Com esteu? Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé? Sí. Nerviosos? Sí. Moltíssim. Una mica. Anireu a la cavalcada aquesta tarda o què? Sí. Sí? Sí, a posar la carta. Ah, encara no l'heu donat? No. I jo la tinc que fer. L'has de fer encara? Jo ja l'he fet. A veure. Jo també ja l'he fet. Mar, explica'm, com és que l'has de fer encara? Perquè no m'he recordat de la carta. No m'ho puc creure. No te n'han recordat? No. Però si això és una cosa... Jo quan era petita la carta la feia el dia 7 de gener. És a dir, havíem marxat als Reis i ja estava fent la carta de l'any següent. Juanito ens hem d'allà. Tu no l'has fet encara? No? I què demanaràs? No ho saps? No. No ho saps encara, què demanaràs? I vosaltres, Asier, tu què demanaràs? Jo, la Play 4. Apa, però això és molt gran, no? Sí. Només has demanat la Play 4? Sí, i de jocs per la Play 4. Ah, val. I no has demanat cap llibre ni res d'això? No t'agraden? Sí que m'agraden, però ja en tinc molts. Del col·le? Sí. I com porteu aquestes vacances de Nadal? Què heu fet? Què has fet tu, Jana? He anat a caminar Molt bé. i hem anat a caminar amb els amics I trobeu a faltar l'escola o no? Bueno, jo sí. Sí? Jo no. Qui no? Jo. Tu no la trobes a faltar? Jo tampoc, perquè no m'agrada gens l'escola. No m'ho puc creure. Sí que us agrada l'escola, no? No, Podeu dir que sí, hi ha masses deures. Au, no m'ho crec tampoc, que hi hagi masses deures a Sí, Sier. ens posen molts deures, ens posen un pelo així. Sí, però tu quan vagis a quart? Ah, clar, quin curs aneu? A veure. Jo segon. Espera, un per un, que si no ens entenem. Marc. Primer. Quart. Segon. Quart? Primer. I vosaltres dieu que no us agrada l'escola, però no m'ho crec perquè a l'escola feu amics. Ja. Sí, però ens fan treballar molt. Ja, però si no anéssiu a l'escola no podríeu fer I a amics. mi cada dimecres ens fiquen deures. Ah, només els dimecres? Sí, llavors els fem tots els altres Ala, dies que tio, que queden morro. fins als dilluns. Ah, val, però vosaltres a les de quart dimecres. us en posen cada dia, eh? Sí. Cada Però a dia vegades deures. no ens en posen perquè com que hi hem fet massa feina i així. Ah, o sigui que treballeu molt, eh? Sí. Per tant, dedueixo que us heu portat bé aquest any. Bueno. Bueno, a veure, què vol dir bueno? Que sí o que no? No gaire? Per què? Home, perquè jo i la gent ens hem barallat. Bé, perquè sou germanes, no? I les germanes es barallen de vegades. Sí. De fet, ara esteu separades, eh? Està la Sier enmig vostra perquè no us baralleu, eh? Perquè, clar, com venen els Reis aquesta nit, us heu de portar bé durant el dia d'avui. Sí. A veure, Jana, què has demanat per Reis? Jo he demanat un llibre de Jerónimo Stilton, d'aquells que fan olor. Ah, fan olor? Sí, que hi ha uns grans i uns una mica més primets. Més petits. També roba per posar-me vestits i coses d'aquestes. I algunes joguines per divertir-me. Ah, molt bé. Quines joguines has demanat? Un Furby. Un Furby? Un Furby boom, sí. Això quan jo era petita. Quan jo era petita ja hi havia Furbis. Mai vaig tenir cap, eh? Els Reis, mira, demanaré un, a veure si Això me'l no porten. calla, eh? No calla? No l'has de posar dintre d'un armari perquè... Ah, doncs s'assembla a mi, que tampoc callo. Un Furby, què més has demanat? A mi, jo també vaig demanar una cosa que són com uns llapisos, però que serveixen per pintar en els vidres i després se'n van. Se m'ha oblidat una cosa, jo també he demanat una cosa que no he dit. A veure, Sier, digues. Una pilota de futbol. Que estrany. No sé per què ho portaves a la cara, eh? T'agrada el futbol. Sí? I que no tens cap pilota de futbol? Sí, en tinc moltes. Ai, doncs per què demanes una altra? Doncs mira, per tindre moltes. I com és la que has demanat? És diferent, no? És la d'aquest any. Sí. Sí, eh?
I la Mar, què ha demanat? Jo un despertador. Un despertador? Sí. A nosaltres ens en faria falta un, també, que ens aixequem a les 6 del matí. Què més? Jo m'aixeco més... Jo m'aixeco d'hora. A quina hora t'aixeques? Més aviat a les 8. Ah, a les 8 del Jo matí. a les 9 o a les 10. No, a les 10 no t'aixeques, tu. Si has d'anar a l'escola, a les 10 no t'aixeques, eh? No, t'aixeques a les 8. Ja, però Jo a les 8. dies m'aixeco a les 9. Ah, aquests dies sí, perquè estàs de vacances. Jo a les 10, aquests dies. Jo també em puc aixecar a les 8 aquests dies de col·le. Oh, que bé, a mi em costa molt aixecar-me, A les veus? A les 8 també tu, eh? Aquí tens un... I tu què? Ens estaves dient que has demanat un despertador, i què més? Un rellotge digital, Un rellotge també? un flabiol. Un flabiol? I això? Què toques al flabiol? Sí. Sí? I la teva germana també, em sembla. Sí. És que jo també sóc màgica. Jo també sé les coses, eh? I què més has demanat? I... no recordo. Haurem de treure la carta per repassar-ho. I la Mireia? Ninos Ninos de què? del Super 3. Ah, vale. I ja I està? la casa. La casa del Super 3 també? Té casa al Super 3? Sí. Ah, que bé. Jo la vaig veure. Ah, sí? Quina sort. Jo us he de demanar una cosa. No, la casa de veritat no, una casa de cartró. Ah, de cartró. La Sira està bufant? No bufis, que sembla que entri el vent per la finestra. Us he de demanar una cosa que només vosaltres em podreu ajudar. Bé, espero que em pugueu ajudar, perquè a mi em queda molt lluny això de les joguines, ja. No sé, quina edat em poseu? Que normalment els nens posen molts anys, eh? 38? Pues mira... 38! No, 32? No, massa m'heu 42. posat. Apa, no, home, 26. no. Gairebé, eh? Algú s'ha Sílvia, estàs molt jove, et conserves Em molt bé. conservo molt bé, em diuen... 27. No, algú ha dit 26, s'ha acostat, eh? Jo. Molt bé, premi per tu, ara? 27. No, ja no val. Ja està, ja us heu acostat. No, ja està. M'heu d'ajudar... 25. Molt bé, has guanyat. Ara m'heu d'ajudar, perquè això de la patrulla canina, què és? Ah, són uns gossos que que ajuden a persones amb un que els hi diu tu fas això, i llavors entre tots els ajuden i llavors ho arreglen. Molts nens han demanat coses de la patrulla canina aquesta. I els meus germans. Sí? Els meus germans. Veus com jo sabia que algú d'aquí demanaria alguna cosa? A veure, Mar, tu què has demanat? Que abans m'has dit que no te'n recordaves de res del que has demanat. No, ho he dit jo. Ella també ho ha dit, no? No, jo he dit que no sabia que havia... Ah, que no, és veritat. Què has demanat de la patrulla? He demanat un cotxe de la patrulla canina amb un nino i a l'edifici de la patrulla canina. L'edifici de la patrulla canina. Molt bé. Espera, que hem tingut un problema amb el micròfon ara mateix. En Joan vindrà i ens ho soluciona de seguida. Menys mal que tenim en Joan, que ens soluciona els problemes tècnics amb el micròfon. Potser a la ràdio podríem demanar un micròfon nou, no? Què penseu? Sí, oi? Ens faria falta ara mateix, eh? Sí. I què feu aquesta nit vosaltres quan estan a punt d'arribar els Reis Mags? Jo dormir. Espera, que no se't sent, un segon. Primer, que expliqui la Jana, primer. Jo vaig al carrer i vaig amb els meus cosins allà a veure els Reis a la carrossa, i llavors després els anem a donar la carta. Molt bé. I la Mireia què fa? Doncs jo vaig a veure a la carrossa i els hi dono la carta. I per la nit, Asier, què vols dir? Mira, que jo cada any m'espero que vinguin els Reis i cada any em toquen la porta i penso que són els Reis, obro la porta, són els Reis, em porten un regal i els altres regals me'ls porten per la nit. Quina sort, no? Sí. Ahir van estar els Reis aquí. Sí, ho sabíeu? I a la meva germana, a la seva guarderia, també van vindre. Ah, sí? Ahir a la ràdio va venir en Gaspar, va venir. Quin és el vostre rei preferit? El blanc. El blanc. A mi el marró, a mi el Melchor i en Gaspar. No, un, els dos no, eh? En Gaspar. En Gaspar. Tots. Tots? No, home, no, queda't amb un només. Va. El negre. El negre.
El rei negre. Es nota que sou germanes, El Baltasar, les dues. I la Mireia? El ros. El ros, també, molt bé. Doncs a mi m'agradava el blanc, que ara no sé ben bé quin és. Em sembla que és en Gaspar, el blanc. En diria. Melchor. En Melchor, perdó. Perdona, és que fa molt que no els veig, clar, fa un any ja se m'ha oblidat. Ahir va estar en Gaspar aquí a la ràdio. Va venir amb el patge. I també té que venir a Reis Alcalde per dir si poden entrar a les cases. La clau de les cases, perquè clar, per on entren els reis a casa? Per al balcó. Per al balcó. A mi per la porta. A mi per al balcó, jo crec. No, fiquen una escalera per pujar al balcó. Ah, val. No. Si som màgics. Tindríeu que deixar la porta oberta i menjar. També poden volar per arribar a la nostra casa, al balcó. Doncs jo deixo la porta oberta perquè... Com que som màgics... Com que són màgics, entren per on volen, oi? Igual la gossa de la Mireia veu els reis. Ah, segur que els veu. Els meus gats veuen els reis. Jo tinc gats. Jo només tinc un. Doncs la meva Iris, la meva gossa, com és petita i té 5 mesos o 6, segurament que Que els veu. Sí. I s'espanta o no quan els veu? No ho sabràs, no? Perquè és tan petita. No. A veure, demà. I sobretot perquè està dormint. Clar, és veritat. Vosaltres dormiu la nit de Reis o no? Sí! Jo estic molt nerviós. I jo me'n recordo... Vull que em porti la Play 4 ja. Jo em despertava molt la nit de Reis i pensava, no et moguis, que estaran els Reis, perquè clar, veia les llums enceses de casa, els fanalets, i deia, no et moguis, que estaran els Reis, i si em veuen se'n van. Ja. I què? Un any, de fet, us explico una cosa que em va passar, Sí. però no li digueu a ningú, Em vaig aixecar a mitjanit i els vaig veure i van marxar de cop i em van deixar només la meitat dels regals. Em van enviar una carta i em van dir, si et tornes a despertar qualsevol altra nit, no et deixarem cap regal. I vaig decidir que mai més em tornava a moure del llit la nit de Reis. Us ho aconsello, que no ho feu. Jo mai ho faig. Ah, val. Menys mal. Jo mai ho faig perquè a mi no m'agrada que no em portin regals. Clar, doncs mireu, Jo vull fixeu-vos. que em portin molts regals. I a mi també. Els 3 regals, perdó. Els 3 que heu demanat, Ai, perdó, els 4. I deixareu menjar els Reis o què, aquesta nit? Sí. Sí? Sí, i també els patges i els camells. Què els hi deixareu? Als camells li deixaria jo pastanagues. Pastanagues? I aigua. Jo li posaria pastanagues, Fanta o aigua. Fanta? O aigua. O una mica de cava. No, cava per als reis. Cava no podem deixar-los-hi als Reis. Vi. No, tampoc. Perquè Coca-Cola. si els agafa son a mitjanit, què? Penseu que si veuen no poden conduir. Coca-Cola. Com condueixen si van amb camells? Ah, és veritat. I amb carrosses. Van amb camell. Bé, però el trànsit aeri volen, igualment, encara que vagin amb camell, van volant. Ja. Però el trànsit aeri també l'hem de controlar. Clar. Com a Papa Noel, que vola també. Va amb trineu, aquest? Sí, ja. I amb rens. Doncs escolteu, esperem que us portin moltíssims regals als Reis Mags, els que heu demanat, i sobretot que l'endemà, és a dir, que demà pel matí, quan us aixequeu i veieu tots els regals que teniu, doncs quedeu amb els vostres amics per jugar, no? Que suposo que també és el que us agrada. Sí. Els meus amics, quan tingui la Play 4, vindran a jugar a la meva casa. Ja veuràs, no te'ls podràs treure de sobre ara. Doncs moltíssimes gràcies per venir amb nosaltres avui, a Sier, Mireia, Mar, Jana i Mar també, que en tenim dues avui. Que vagi bé la nit de Reis. Sobretot Ja hem acabat. Gràcies. Aneu a dormir aviat, Ja hem acabat. Clar, hem d'anar a preparar la carta dels Reis, tu i jo. Jo tampoc la tinc feta. Anem? Sí? Anem juntes a fer-la? No, jo vaig a casa. Ah, vale, doncs res, jo em quedo aquí a la ràdio una estona més. Adéu, nois, que vagi bé.